Els elements festius d'aquestes santes han estat un cop més els protagonistes aquest matí de la tradicional anada a la residència municipal i la ballada de sardanes a la mateixa residència. Els grallers de Mataró, la Cobla de Ministrils i l'agrupació musical del Maresme han posat la nota rítmica en aquest matí de dilluns. L'ambient festiu ha abocat al carrer els ciutadans de Mataró, que a les 11 s'han concentrat davant de l'Ajuntament i han volgut acompanyar els gegants i els altres amics de la Festa Major en el seu recorregut cap a la residència. A 2:15 en el mateix pati de Sant Josep ha tingut lloc la tradicional ballada de sardanes amb la cobla a la principal de la Bisbal. La resposta dels avis i àvies de la residència i dels que han volgut acompanyar-los ha estat excel·lent. La festa a la residència, però, no ha acabat aquest matí. La principal de la Bisbal ha ofert com cada any el concert de sardanes, que ha comptat amb una gran afluència de públic, que ha pogut disfrutar un cop més d'aquesta audició sardanística.